altre moment històric. És la crisi estructural del capitalisme. Sí, treballadors i treballadores, estem vivint la mort de l'imperi capitalista. El sistema està esgotat, absolutament esgotat. L'imperialisme, que tan encertadament va definir aquells que algun va fusellar abans de temps, el camarada Lenin, avui representat aquest capitalisme imperialista, avui representat al món occidental per la Unió Europea i pels Estats Units, es muestra incapaz de regenerar su ciclo vital. Han subido 3 veces el transporte público en un año. En la zona de Montjuïc, zona franca, aquí en este distrito, el paro llega al 25%. La carretera de Sants está arruinada. El Partit Comunista del Poble de Catalunya i les joventuts comunistes no volem crear una economia alternativa al capitalisme. No estem per crear cooperatives o similars que no deixen de ser empreses capitalistes que viuen, es desenvolupen i es relacionen de forma capitalista i que a més estan condemnades a mort per la barbàrie que fomenta l'oligarquia capitalista. El Partit Comunista del Poble de Catalunya lluita perquè la classe obrera conquereixi els mitjans de producció, sigui la propietària de la producció i els beneficis obtinguts reverteixen en benefici de la mateixa classe. Si tot ho produïm, tot ho hem de decidir, no hi ha termes mig. El artículo representa lo que nosotros somos, representa la lucha contra el capitalismo, representa la lucha para organizar a los trabajadores, para liberarse de la opresión. La solució al sistema capitalista no passa per crear i fomentar cooperatives autogestionades, no passa per establir convenis de sector o crear una economia al servei de les persones, l'assistència social per apagar els problemes o crear taxes i impostos als bancs per fomentar l'ocupació. Tampoc volem una banca pública. Això és enganyar el treballador. Això és una estafa. Nosaltres, el Partit Comunista del Poble de Catalunya i els joves comunistes del Poble de Catalunya, no creiem en una banca pública. Volem la banca, la volem tota, tots els bancs i les seves filials i empreses, per al servei dels treballadors i les treballadores i les classes populars d'aquest país. No volem la merda de la Caixa del Penedès, volem el BBVA, volem el Santander, volem la Caixa, nacionalitzada i controlada per la classe obrera. Basta d'enganyar els treballadors d'aquest país. I visca!